Diablo, no em toquis més el crostó, deixem la independència i arreu el gran problema de la banca. La solució a la crisi econòmica, ja una dic jo. Rebentar tots els bancs i els banquers i apropiar-nos de tots els diners. Patim, patam, patum, carrer amunt. Patim, patum, patam, carrer avall. Ai. Aquest diumenge amb ressaca m'he llevat i de cop a la fira d'entitats m'he trobat. Hòsties, toca passar-me el dia aquí palancat amb un gran bidó de bicarbonat. Pujant ajuntament amunt amb els marmitons ensopegat. Collons, quina gran parada els hi han muntat! I és que per encabir aquests homes grans, que no vol dir pas grans homes, 50 metres de parades han necessitat. Seguint amunt, els diables, els joves i el centro m'han convidat. Fixa't tu, els més bons de costat han posat. I és que un altre remei no els hi hem deixat. Els de la batucada, tocar bé el timbal han intentat. I l'única cosa que han aconseguit és donar pel cul a tot el poblat. Menys mal que una mossa amb el seu mamellam, la vista m'ha ben alegrat. Què me'n dieu dels de la penya amb els seus sorteig d'entrades? Hòstia tu, quina huete manegada. I els avis al costat mirant-se la jugada quan es despertaven de la migdiada. Un tros més amunt, fins al cul de menjar m'he fotut. Però el que més m'ha agradat són les mamelles que de Polònia m'han dut. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Com a la propera Durimassa a la fira d'entitats, acabarem tots amb els ous ben escaldats. Begunya, begunya, digit pintures. Traieu-nos aquesta fira d'entitats, que ja tenim els ous pelats d'estar allà sentats. Que per emborratxar-nos i plegar tard, la propera fira la farem al bar. Ara sembla ser que tenim un convidat sorpresa. Sóc un àngel, eh? L'espasa i l'escut. Lucifer, quina gran colla has muntat. De fet, tots sou uns borratxos donats pel sac. Ja fa 4 anys de la fundació de la colla i el correfocs encara sembla que sigui de conya. Cada any la primera encesa és una porqueria. Diables, potser és que heu fumat massa maria, eh? Tranquils, que jo i la Unió Europea el foc prohibirem. Ja podeu començar a trencar les forques i baixar cap a l'infern. Que us penseu que el de les samarretes era casualitat? Que la senyera estigués al revés era obra de l'Esperit Sant? A veure si apreneu de la de Nostre Senyor sempre guanya. I tu, Lucifer, que sàpigues que tens les hores comptades. Ja sé que els carros 4 anys fa que espereu. No els tindreu pas si no reseu. No feu com el Joan que no va resar i el bombo per la festa major ha anat a petar. Àngel sóc d'aquest ball, àngel sóc i seré, i un tanc que mai més em posaré. És en pau el Joan, pobre, és en pau el Joan i ves cap al cel pitant. Xutat, fora el foc, fora el foc amb aquest cabró! I digue-li al cantalló que em veig el colló! Santi, Santi, per l'any que ve, demanarem més calés. Si no, mira, amb aquesta merda de crisi, quines carretilles hem de tirar. Moltes gràcies a tothom.
Català. Moltes gràcies a tothom, bona festa major i anem a fer una encesa allà, o sigui que aparteu-vos una mica i res, visca la festa major! Visca!